Esta setmana el Camp de Túria ha estat ple d'activitats pel Dia del Llibre. A l'Eliana, durant tot el mes d'abril, s'ha celebrat el mes del llibre, amb fires, tallers als centres educatius i activitats familiars. D'altra banda, a l'IES Benaguasil, els dies 23 i 24 d'abril, s'ha organitzat un mercat d'intercanvi de llibres per donar-los una segona vida i també una jornada de lectures que s'han compartit entre l'alumnat i el professorat. A Serra, la Setmana del Llibre ha omplit aquests dies amb clubs de lectura, contacontes, titelles i activitats per a totes les edats, igual que a la Pobla de Vallbona, on la Casa Bernal s'ha convertit en un punt de trobada amb presentacions, tallers i activitats culturals durant tot el dissabte. I demà, diumenge 26, encara queda per davant la Fira del Llibre de Sant Antoni de Benaixeve i Riba-roja, que comptaran amb activitats infantils i molt d'ambient durant tot el matí.